Senyor Carod Rovira, moltes gràcies per acompanyar-nos en el programa d'avui i benvingut a l'Avui Cambrils. Bon dia. La reforma protestant s'ha definit de moltes maneres, un moviment social, una escissió religiosa. Hi ha gent que ho relaciona amb l'àmbit polític. De quina manera ho defineix vostè? Bé, la motivació essencial de la reforma protestant, de la qual enguany fa 500 anys, és una motivació de caràcter religiós. El que passa és que té conseqüències en tots els altres àmbits. El fonamental és religiós, però té conseqüències de caràcter polític, de caràcter econòmic, de caràcter cultural i de caràcter lingüístic d'una manera molt determinant. Moltes persones poden fer-se una idea de la reforma com a un conflicte purament religiós. Quines són les causes més enllà que impulsen aquest moviment i en quin context històric ens ubiquem de manera concreta? Bé, la reforma protestant comença al segle XVI. La data simbòlica és el 31 d'octubre del 1517, quan un monjo agustí que es deia Martí Luter, en absència d'internet i cinema i televisió i altres instruments tècnics per fer difusió d'una idea, ho fa com es feia en aquell moment, i es penja a les portes de l'església del castell de Wittenberg, a Alemanya, penja 95 tesis, que és la seva posició davant de 95 punts que en aquell moment ell mantenia com a crítics amb l'Església Catòlica. De fet, el que fa Martí Luter no és nou, perquè abans d'ell hi havia hagut altres moviments de dissidència cristiana que reclamaven fonamentalment aspectes com un retorn a la puresa i la simplicitat de vida dels primers temps de l'Evangeli, una crítica a l'opulència, la riquesa, el luxe i fins i tot la luxúria en què vivia una part important de la jerarquia de l'Església. Reclamaven també les escriptures, la Bíblia, en la llengua pròpia de cada país. I després qüestionaven aspectes que l'Església Catòlica havia anat incorporant, però que no apareixien a les escriptures. Per exemple, l'existència del purgatori, l'existència del papat, és a dir, que hi hagués d'haver una autoritat terrenal de caràcter religiós. Feia només 200 anys que s'havia posat com obligatori el celibat dels clergues, és a dir, que els ministres de l'Església, els capellans, no es podien casar, per tant era una cosa recent, i molts es preguntaven per quins motius no es podien casar. I després hi havia una actitud molt crítica amb el que era la política d'indulgències, de veneració de relíquies, veneració als sants i a la Mare de Déu, que sovint agafava un aire molt poc religiós i, sí, en canvi, molt supersticiós. Què diria vostè que és el que va suposar la reforma en aquell context pel continent europeu? Bé, jo soc dels que defenso que la reforma protestant és el primer moviment de masses antijeràrquic que es produeix a Europa. I, de fet, va triomfar. Tot el que és d'Alemanya, de la meitat nord d'Alemanya cap al nord d'Europa i la Gran Bretanya, la reforma protestant va ser un èxit absolut, de tal manera que en aquests llocs la majoria de la població és protestant, que en tots els països escandinaus més del 90% de la població es defineix com a protestant. Per tant, va ser primer una autèntica revolució a Europa, però al final ho ha acabat sent a tot el món, de tal manera que Martí Luter és un dels grans noms de la història universal. Si bé cal tenir en compte que al principi ni Luter ni els seus seguidors no pretenien separar-se de l'Església Catòlica, fins que va arribar un moment que se'n van veure separats ells mateixos, van veure que era l'Església els que ja els havia excomunicat, i aleshores les primeres diferències inicials van veure com anaven creixent amb altres diferències que el dia a dia anava portant. En aquest sentit, i remarcant la necessitat de trencar amb aquelles estructures jeràrquiques que comentava vostè, veiem que la reforma va acompanyada d'un caràcter social molt marcat, apareix també la impremta, es fa la difusió de la Bíblia, que serveix per alfabetitzar a gran part de la societat de l'època, amb la traducció que va fer Luter del llatí a l'alemany d'aquella Bíblia. Fins a quin punt s'ha de comprendre la reforma amb aquesta vessant social?
Bé, la reforma hauria estat una altra cosa sense la impremta, és a dir, la gran aliada, la gran còmplice, el gran instrument, el gran invent, de fet, amb què va comptar la reforma era la impremta també, doncs, que la fa un altre alemany, Gutenberg, doncs, i que, en fi, poques dècades abans havia començat a rotllar, havia començat a funcionar per tota Europa. Això comporta, primer, una gran projecció de la indústria editorial, per dir-ho en termes moderns. Luter es converteix en l'intel·lectual de moda a Europa, de tal manera que els llibres que estaven de moda eren els de Luter, els que parlaven de Luter, els que feia Luter, els que en parlaven bé i els que en parlaven malament, de tal manera que, com deia aquell, el negoci és el negoci, i per tant, en una mateixa impremta podien imprimir llibres favorables a les tesis de Luter i llibres que diguessin tot el contrari. L'important és que es parlés de Luter. La preocupació social, sobretot en l'àmbit educatiu, va ser prioritària en la reforma. És a dir, veiem com Luter el primer que fa és ja es proposa de crear escoles a tot el país, a Alemanya inicialment, doncs pels nens i per les nenes, que a més hi incorpora, per exemple, un aspecte que és molt interessant també, incorpora la música, perquè Luter, entre altres coses, tocava flauta i violí, i era un gran apassionat de la música. Incorpora la música com una matèria que els alumnes han de conèixer, promou el cant coral entre els adults, de manera que un cop a la setmana fa que la gent vagi a aprendre cant coral. I a més fa un altre aspecte que és, des del punt de vista cultural i lingüístic, el més revolucionari de tots. Luter tradueix, com vostè deia, primer el Nou Testament i després la Bíblia sencera a l'alemany, i amb això el que fa és posar les bases de l'alemany d'avui, és a dir, ho fa a través d'una llengua fresca, d'una llengua viva, però al mateix temps ho fa donant-li un nivell d'una gran potència intel·lectual, de tal manera que l'alemany modern, l'estructura sintàctica, fins i tot l'ortografia, deu molt a Luter. Això que li passa en l'alemany passa en la majoria de les altres llengües europees, passa amb el finès, passa amb l'anglès, passa amb el francès, perquè també, en el cas concret de Joan Calví, que és el segon nom, el segon gran nom de la Reforma, des de Ginebra, ell era francès, però s'estableix a Ginebra, ell també fa que hi hagi escola obligatòria per tots els nens. I fins i tot quan segles després el protestantisme comença a ser normal al nostre país, doncs gairebé al mateix temps que s'obre l'Església, de vegades abans i tot, s'obre també una escola, sense anar més lluny, el cas concret de Reus. A Reus s'obre una església i s'obre una escola perquè difícilment una confessió religiosa com el protestantisme, que posa la Bíblia com a autoritat màxima, i per tant, per llegir la Bíblia has de saber llegir. Difícilment podràs llegir la Bíblia si no saps llegir. Per tant, al mateix temps que feien escola, feien també església en una època on els percentatges d'analfabetisme en segons quins territoris anaven entre el 60 i el 90%. És a dir, hi havia més gent que no sabia ni llegir i escriure que no pas al contrari. Vostè diria que també es produeix un xoc entre el catolicisme i el protestantisme, perquè en el cas del catolicisme estava molt lligat, era molt pròxim a les monarquies i a aquelles estructures jeràrquiques més antigues que s'anaven arrossegant més al continent, i en el cas del protestantisme representava una mica els interessos de la burgesia que intentava guanyar territori? En els inicis, evidentment, és així. És a dir, però ben aviat ja no és només els interessos de la burgesia que representa el protestantisme, sinó els interessos dels sectors populars i les classes mitjanes. Al començament, el protestantisme també és utilitzat com un instrument d'afirmació nacional d'alemanys, d'anglesos, de suecs, de finesos, etc., davant de Roma. És a dir, protesten pel fet que el papa era una doble autoritat. Tenia l'autoritat religiosa, per tant, la connexió s'entén amb la divinitat, és a dir, tenia el clau del cel en tant que papa, però al mateix temps tenia un poder terrenal, era una monarquia terrenal, i per tant era alhora, es reclamava alhora hereu de Pere, però també era hereu del Cèsar, i aquí es barrejava tot. En els inicis va ser així. Ara, en el segle XIX,
molt clarament el canvi ja és un altre, no? I el nostre país, per exemple, l'Església Catòlica, la jerarquia d'una manera molt particular va associada, doncs, fan una barreja, monarquia, oligarquia, grans interessos econòmics i Església Catòlica. En canvi, el protestantisme doncs, lliga amb republicanisme, lliga amb modernitat, lliga amb classes populars, lliga amb un pensament crític diferent del pensament majoritari que hi havia en aquell moment. Senyor Carod Rovira, l'escriptor Arturo Pérez Reverte ha definit com una Europa a dues velocitats i les ha diferenciat per la seva confessió religiosa. Ell afirma que els països que són catòlics han tingut menys èxit en la seva gestió que els que han estat de tradició protestant. Vostè hi està d'acord amb aquest sil·logisme? Bé, jo d'entrada li he de dir que el senyor Arturo Pérez Reverte no és pas el meu escriptor de capçalera, com si diguéssim, no? I, per tant, fora de la literatura, que també he de confessar que la conec poc, la majoria de les seves opinions es troben molt allunyades del que jo penso. Ara, sí que és cert que en aquest cas només cal agafar cada 2 anys els informes mundials que hi ha sobre el que se'n diu els índexs de desenvolupament humà, és a dir, en quins països hi ha un nivell de vida material, cultural i democràtic més elevat. I aleshores es dona la circumstància que sempre, entre els 5 primers països, n'hi ha 5 d'aquests països que són tots protestants. Vol dir que hi ha un sistema de valors on l'austeritat expressiva, però també tots els nivells, és més gran, on la lluita contra la mentida, contra la corrupció és més contundent, on la discriminació de gènere és molt més baixa. És a dir, llocs on s'ha imposat una societat amb uns valors que queden allunyats dels valors tradicionals de la societat llatines, que són fonamentalment les més catòliques. Parlant amb protestants, tant de Catalunya com de l'estat espanyol, ells s'han mostrat molt contraris a tenir una relació directa amb l'estat, com per exemple manté l'Església Catòlica encara a l'estat espanyol. Un exemple és la possibilitat de marcar una casella a la declaració d'Hisenda. Fins a quin punt relaciona aquest caràcter, aquesta actitud dels protestants actuals amb l'essència del que va ser la reforma al segle XVI? Bé, jo crec que, d'alguna manera, les confessions religioses, totes, sempre he pensat que s'haurien de finançar elles mateixes el que siguin les seves activitats. És cert que, feliçment, vivim en una societat on pel marc constitucional hi ha llibertat de cultes, però també seria molt ingenu si penséssim que totes les confessions religioses, que totes les religions, tenen els mateixos drets. No els hi tenen, això no és cert. És a dir, només cal engegar qualsevol televisió un diumenge al matí, sense moure's d'on som ara, diguem-ne, de Reus, o d'aquí al costat de Tarragona, o de Cambrils, d'on sigui, i podem veure que en el mateix moment la retransmissió de la missa catòlica doncs és feta per 4 cadenes, simultàniament. En canvi, veure un culte protestant, excepte en el període que hi va haver més o menys entre el 2003 i el 2010, que això era més habitual, com a mínim el dia de la Reforma, el culte del dia de la Reforma, ara això és absolutament inexistent. Fixi's que els motius pels quals el general Franco va fer un cop d'estat, que era Espanya una bandera, una llengua, una nació i una religió, aquells motius són els que hi ha també a la Constitució actual. És a dir, només parla d'una sola religió, que és la religió catòlica. Només parla d'una sola llengua, que és la llengua espanyola. Només parla d'una sola nació, que també és la nació espanyola. Només defineix una sola bandera, que és la que és, no? Per tant, vivim en llibertat de cultes, no hi ha, però, llibertat d'igualtat en les diferents confessions religioses, començant pel tema fiscal. En aquest sentit, i parlant més en profunditat del pluralisme religiós, donades les circumstàncies en què ens trobem ara mateix a Catalunya, vostè considera que amb una Catalunya independent es podria construir de nou aquesta relació entre estat i religions i garantir una convivència... Abans d'arribar aquí, deixi'm fer marxa enrere un moment. Sí. 500 anys de la Reforma a tota Europa,
els estats trauran, i a tota Europa i bona part d'Amèrica i en altres països del món, trauran un segell commemoratiu com passa quan hi ha un gran esdeveniment internacional. Bé, els protestants de l'estat espanyol van demanar a la Comissió Filatèlica Nacional si podien treure un segell amb la cara de Luter que digués 500 anys a la reforma protestant. La resposta va ser a l'espanyola i en espanyol, no al lugar. Per tant, que en català vol dir no hi ha res a apel·lar, és a dir, res a fer, això no es toca. Clar, això no ho sabem, com seria en el futur no ho sabem. Sí que sabem com ha estat. Per exemple, l'any 1931, el president Macià proclama la República Catalana el 14 d'abril i el 24 d'abril, 10 dies després, només 10 dies després, ja es reuneix amb una comissió de pastors protestants de diferents denominacions. I a primers de maig, el 4 de maig, ho fa el governador civil de Barcelona, que aleshores és Lluís Companys. És a dir, en qüestió de dies. Pensem que a Espanya l'anterior monarca, Juan Carlos I, i probablement últim, doncs durant 32 anys de regnat no va tenir ni una sola hora bàrbara per reunir-se amb els protestants. Mai va considerar que això fos cap prioritat. Jo vull creure que aquí hi ha una tradició de respecte a la diversitat molt més gran que en altres llocs de l'estat espanyol. Per tant, vull creure que sí. Precisament vostè comentava el tema de la Comissió Filatèlica espanyola. Precisament enguany hi ha un segell dedicat a un inquisidor catòlic. No s'ha aconseguit el segell dedicat a Luter, però sí que s'ha aconseguit aquest segell. Tot i això, vostè parlava que Catalunya pot ser un escenari on es garanteixi aquest pluralisme. De quina manera es troba ara mateix la relació entre govern català i la diversitat religiosa? Com la definiria? Fixa't que si reculem a l'anterior període democràtic, que són els anys 30, en el període de la República, en l'Estatut de Règim Interior es deia claríssimament, hi havia un article que deia que la Generalitat de Catalunya no tenia, Catalunya com a tant, no tenia cap religió oficial i que l'ensenyament en tots els nivells de la docència tenia un caràcter laic, és a dir, definia entre allò que la gent ha de saber i el que són les confessions religioses, doncs ja cada confessió adoctrinarà qui cregui. Home, jo crec que aquí les relacions tradicionalment amb el govern de la Generalitat doncs han estat més fluides que la resta de l'Estat, així i tot hi ha assignatures pendents. Per exemple, i torno a insistir, és a dir, no té gaire sentit que una confessió religiosa, que és la segona confessió en nombre de centres de culte que hi ha a Catalunya, posem al voltant d'uns 700, 1.000 si comptem a nivell de països catalans i 400.000 protestants si comptem a nivell de països catalans, no tingui de tant en tant un culte que pugui ser emès per qualsevol de les 4 cadenes públiques que hi ha en aquests moments a Catalunya dependents de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Aquest és un cas molt evident i és un cas molt fonamental. Ara hi ha altres aspectes que sí que és cert que no depenen del govern de Catalunya, perquè el concordat que hi ha entre el govern espanyol i el Vaticà, doncs, evidentment, aquí a Catalunya, per desgràcia, no hi té res a dir, perquè no hi pot dir res. Senyor Carod Rovira, per què és necessari o important recordar aquests 500 anys de la Reforma Protestant? Primer perquè tant si un és catòlic com protestant, com ateu o agnòstic, un ha de conèixer quina és la història del país on viu i del continent on viu, no? I la història d'Europa seria radicalment diferent sense el protestantisme. Un ha d'entendre que la música de Bach o la música de Händel doncs, són el que són perquè en elles hi veiem l'esperit protestant dels autors de la seva música, doncs queden compositors protestants, que quan parlem de Rembrandt o parlem de Van Gogh o parlem de Modigliani eren pintors protestants, o sense anar més lluny. Per desgràcia, la ignorància és molt generalitzada, el desconeixement, però la gent ha de saber que, per exemple, la primera versió en llengua catalana que es fa del Nou Testament la fan els protestants el 1832 a Londres, o que el fundador del Barça, Joan Gamper, era protestant
i que el Barça ha tingut fins a 4 presidents protestants i que de la setantena llarga de socis que van fundar el Barça, doncs més de 40 eren protestants. Això són dades elementals que la gent ha de conèixer. Vostè, en diversos articles que ha publicat en altres mitjans de comunicació, ha assegurat que ser protestant és difícil. A què es refereix? Doncs bé, jo vaig fer un article, em penso que es deia Protestants incòmodes, si no recordo malament, ja fa potser 4 anys, no? És difícil perquè, primer, per la gent d'un pensament conservador i, per tant, per la gent de partits de dretes, en fi, el normal és ser catòlic i, per tant, els protestants representen un factor d'incomoditat, és a dir, fan nosa, no?, perquè qüestionen un esquema en el qual tothom ha de pensar igual i la majoria pensa catòlic, doncs tothom ha de ser catòlic, no? Per tant, incomoden aquella part de la societat més conservadora. Però també veiem, per desgràcia, com en sectors progressistes de la societat i en la pràctica totalitat de partits d'esquerres, els protestants, a la mesura en què són creients, és a dir, a la mesura en què tenen conviccions religioses profundes, aleshores són també objecte d'incomoditat, no? Per tant, efectivament, ser protestant és una situació incòmoda aquí de manera molt particular. En països on la majoria de la població és protestant, és evident que no. És a dir, si parlem de ser protestant, doncs a Suècia, a la Gran Bretanya, als Estats Units, al Brasil o a Nigèria, diguem-ne, que són els llocs on hi ha més protestants, doncs no és incòmode, no? Però en altres llocs és evident que sí. Senyor Carod Rovira, abans d'acabar aquesta entrevista, aprofitant la seva visita i ampliant una mica més la perspectiva de l'actualitat, parlàvem de la possibilitat d'una Catalunya independent dins de poc. Com valora el marc actual polític en què ens trobem? Això no té res a veure amb la reforma. No té res a veure amb la reforma. Bé, jo crec que ens acostem cada vegada més al moment de la veritat i en aquest moment de la veritat doncs tothom haurà de posicionar-se, és a dir, no s'hi valdran mitges tintes i aquí hi haurà també doncs dues posicions clares, les que continuaran defensant doncs un estat espanyol uniforme, és a dir, si ens quedem a l'estat espanyol ja sabem de quin mal hem de morir, és a dir, tots iguals, diguem-ne, una llengua, una cultura, una nació, una religió. Si optem per una Catalunya independent, doncs optem per una Catalunya on els ciutadans seran allò que ells vulguin ser. Ningú els obligarà, diguem-ne, a ser d'una manera determinada que ells no sentin, ni visquin, ni estimin com a pròpia. El moment de la veritat és el moment en què el govern decidirà que això es decideix a les urnes, que convoquen referèndum, i ja veurem, perquè nosaltres ho tindrem complicat, però Espanya també. En els moments en què estem fent aquesta entrevista, doncs veiem com el posicionament del Regne Unit està fent canvis espectaculars, no? Com un exministre britànic ja planteja directament de parlar del tema de la independència de Catalunya, portar-lo a la ONU i que la Gran Bretanya ho defensi a la ONU si Espanya continua amb les seves idees bastant insòlites sobre el tema de Gibraltar. Dic insòlites perquè Gibraltar, la seva festa nacional és el 10 de setembre, el dia abans que l'11, i és el dia 10 perquè a principis dels 60 hi va haver un referèndum i el 0,00003, penso que m'he deixat un 0, va dir que volia passar a dependre d'Espanya. I el 99,999 restant va dir que ja estaven bé com estaven, però que d'Espanya no hi volien dependre. Per tant, amb Gibraltar, les pretensions d'Espanya sobre Gibraltar seran un fracàs. Si continuen per aquest camí, a nosaltres ens va bé, perquè farà que els britànics reaccionin, no tant a favor de la independència de Catalunya, sinó a favor de la democràcia. Abans, a Europa, les fronteres, que no en volem nosaltres de fronteres, volem continuar formant part d'Europa, però els estats es feien de dues maneres. O per la guerra, i no en volem cap de guerra, volem urnes, o pels casaments, diguem-ne, casaves la filla d'aquell rei amb el fill de l'altre rei, i amb això doncs, ja et donaves lloc a una nova entitat estatal. Això, avui, al segle XXI, només es pot resoldre civilitzadament, que és votant, i votant a les urnes. Molt bé, doncs gràcies per les seves reflexions sobre protestantisme i sobre actualitat i estarem seguint aquesta actualitat ben de prop. Gràcies a vosaltres.